L'endometriosi és una malaltia crònica molt complexa degut a la diversitat de símptomes i a la intensitat d'aquests símptomes i degut a la diversitat de tractaments disponibles, tant mèdics com quirúrgics. És important fer un maneig a curt, mig i llarg plaç per millorar la qualitat de vida de les pacients afectades d'endometriosi. Des de l'Hospital de Sant Pau, juntament amb altres hospitals catalans i juntament amb l'AQUAS, hem elaborat una eina de decisions compartides. L'eina de decisions compartides és una eina molt útil per proporcionar informació veraç, concisa, objectiva sobre una determinada malaltia, sobre els seus tractaments, els beneficis de fer un determinat tractament, els riscos de fer-lo, i realment doncs, crea un espai. Crea un espai on la dona pot expressar les seves inquietuds, pot expressar les seves, els seus temors, els seus valors, i els professionals podem expressar també les nostres recomanacions. Realment, una eina de decisions compartides permet a la dona poder decidir de forma informada en cada un dels seus moments vitals de la vida sobre el maneig d'una determinada patologia.